Com cada any, i ja en van 21, Aqualia organitza un concurs de dibuix digital infantil en el que la mainada pot demostrar la seva creativitat mentre aprèn d'una forma divertida el cicle integral de l'aigua. El concurs es convoca en aquells municipis on Aqualia gestiona el cicle integral de l'aigua i està dirigit als alumnes de tercer i quart de primària. Ona Botargues, alumna de quart de l'Escola Ruiz d'Amado de Castelló d'Empúries, ha estat la guanyadora d'aquesta edició. Es reuneixen un comitè i decideixen quins nens són els finalistes aquest any. Hem tingut més de 8.500 làmines presentades, i entre els quals s'ha d'escollir que l'Ona sigui una nena de les finalistes. I en aquest sentit hem donat un premi, un xec per valor de 30 euros per gastar en material esportiu, més la medalla com a finalista. Aqualia organitza aquest concurs per conscienciar i educar els més petits sobre la importància de l'aigua i el treball que hi ha al darrere d'obrir l'aixeta i disposar d'aigua de qualitat. Es basa per promocionar els objectius de l'Agenda 2030 d'ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible. En aquest cas ens fixem en l'ODS número 6, que és la gestió de l'aigua neta i sanejament. En aquests moments d'emergència per sequera també serveix per difondre la importància del consum responsable de l'aigua i com aconseguir un planeta més net, més just i més sostenible pel 2030, tal i com marquen els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides.